D'estil neogòtic, construïda íntegrament en maons, la Catedral de la Plata és una de les més grans del món. La seva construcció va començar l'any 1885, a càrrec de l'enginyer Pedro Benoit, amb una nau central i dues naus laterals. Ocupa una superfície de 7.000 metres quadrats, amb una capacitat per a 7.000 persones i una alçada de 112 metres. S'ubica al 5è lloc de les construccions més altes d'Amèrica. A finals de la dècada de 1930, les obres de construcció de la catedral van ser interrompudes per temps indefinit. D'acord amb diversos estudis, els fonaments originals eren insuficients per completar les torres i revestir la catedral de pedra, tal com estava planejat al disseny original. A l'any 1998 es van començar les obres novament, amb el reforçament dels fonaments, el netejament dels maons i juntes, la construcció de 6 torretes, 200 pinàcols, 800 agulles i l'instal·lació d'un carrilló amb 25 campanes. Així, a l'any 1999 va quedar inaugurada la nova fatxada, amb l'assistència de 150.000 persones. Estem al Museu de la Catedral, ubicat al subsòl i que ens permet contemplar la majestuositat d'aquesta construcció. Milers d'obrers, predominantment immigrants d'origen espanyol, català i italià, van posar-hi el coll en la seva construcció. Es tracta de recuperar i revaloritzar l'home i el seu treball, rescatar les històries i anècdotes. Tot gràcies a una exhaustiva investigació que va començar amb la cerca de dades de l'època, arxius, procedències i gent que s'acostava aportant alguna dada del seu avi, tiet, veí, que havia treballat a l'obra. És per això que el museu assigna un merescut espai a tots els que, amb la seva tècnica i experiència, van deixar petjades vivents en el nostre passat. Paletes, picapedrers, artesans del ferro, de la fusta, escultors, arquitectes, enginyers i tants altres. Aquí es poden apreciar eines, fotos de la construcció, motlles i accessoris, maquetes d'estudi, plans originals i anècdotes que fan l'obra en si. Posar-hi el coll. Definició. Posar tot l'esforç en alguna cosa. Exemple. No hi ha prou d'anar fent. Cal posar-hi el coll. Altrament, no ho acabareu mai.